Al mes de juliol comença el període de pagament voluntari de la taxa del cor als 93 municipis que el conformen. La taxa del cor és un tribut que es paga per la prestació del servei de transferència, transport, valorització i eliminació de residus sòlids, o el que és el mateix, per la gestió del nostre FEM després de la recollida, que és competència dels ajuntaments. Abans, només hi havia un únic rebut perquè els ajuntaments s'encarregaven de tot, de recollir, de tractar i d'eliminar el FEM. Abans de l'aparició del cor, la majoria del FEM de les nostres 5 comarques acabava en abocador sense cap tractament. Per això el cost del servei era més barat. Avui en dia, els ajuntaments cobren únicament pel servei de recollida i el transport a les plantes de transferència. El cor s'encarrega de rebre els residus, acumular-los i, com que encara no tenim una planta de tractament pròpia, distribuir-los a diferents plantes de tractament de residus d'altres consorcis, als quals es paga per a que es queden amb el nostre FEM. També és important destacar que el cor ha invertit en tindre la xarxa consorciada d'ecoparcs més gran de la Comunitat Valenciana, amb 11 ecoparcs mòbils que ja es troben en funcionament i la gestió dels ecoparcs fixes que arribaran a la xifra de 25 abans de que acabi el 2018. Ara que ja sabem quins serveis cobrís, veurem, però, com es calcula la taxa del cor. Al cor produïm unes 135.000 tones anuals de residus. Per fer el càlcul, s'extrau la xifra que costarà el servei. Es divideix entre les tones produïdes i aquestes entre els municipis en funció de les tones que cadascun hagi produït. Una volta tenim el preu que ha de pagar cada municipi, caldrà dividir eixa quantitat entre les diferents unitats fiscals. I cal diferenciar-los, perquè no podem pagar el mateix una vivenda que un negoci, ja que no produeixen la mateixa quantitat de residus. A més, a partir d'aquest any el cor premiarà les actituds responsables posant en marxa el sistema de bonificacions de El meu compte ambiental. Els veïns i veïnes dels municipis del cor podran acudir als ecoparcs fixes i mòbils del consorci per tal de dipositar els seus residus i, d'aquesta manera, convertir-los en punts. Aquests punts seran transformats en una bonificació que es veurà repercutida en el preu a pagar de la taxa. És a dir, quan més residus portem als ecoparcs, més estalviarem a la taxa. Quan més recicles, menys pagues. Consorci per a la gestió de residus.